He de parlar amb vostè. Puc seure? Segui. No sé per on començar. Pel començament, potser? El mes passat vaig seduir la seva dona. Per què m'explica vostè això? És que des d'aleshores no visc. Ah, l'estima molt i vol anar a viure amb ella? Ella no l'estima tant i això el neguiteja? No, no. És el remordiment, potser? No. El que passa és que no em deixa viure. Em truca de dia i de nit. Si no agafo el telèfon, em ve a veure a casa. Si no m'hi trobo, em ve a veure la feina. Diu que no pot viure sense mi. I? Que he perdut la tranquil·litat. Des que la vaig conèixer, no me l'he tret de sobre ni un dia ni de nit. Ah, ella. Quan la va conèixer? Fa un mes i mig. Què vol, doncs? Que m'ajudi a sortir-me'n. No és que no m'agradi la seva dona, eh? És una senyora molt intel·ligent, és sensual... què li he de dir? Però... És molt absorbent, té ganes de treure-se-la del damunt... Veritat que sí? No el deixa tranquil. De seguida que el veu sol, si està escoltant la ràdio, si està llegint el diari, estudiant, el que sigui... De seguida se li estira al damunt. Li comença a fer magarrufes. I a més, si no estàs parella, es pensa que no vols estar-hi i es posa tonta. I es posa com es posa, ja sap com es posa vostè. I per això li vull demanar un favor. Però sisplau, parli amb ella. Munta-li una d'això de gelosia, una escena, el que sigui. Sisplau, ajudi'm a sortir-me'n de sobre, a treure-me-la de sobre. De debò? Se la vol treure de sobre? Sí, sí, sisplau. Doncs res més fàcil. Sigui amable, tendre, considerat, estigui més per ella que no pas ella per vostè, digui-li que l'estima com no ha estimat mai ningú. Faci com jo. Quasi sí.